Ràdio. Escolta la vida. Catalunya Ràdio. L'escoltes, la sents. Bon dia, són les 7, benvinguts al matí de Catalunya Ràdio. L'actualitat del dia arriba molt farcida amb moltes qüestions d'interès, com ara, per exemple, a la plana internacional. Els problemes domèstics ens encanta fer ràdio per tots vosaltres. I ara entrevistarem Bin Laden en exclusiva. A més, el les 4 de la tarda i 20 minuts en directe des de l'Embols de Parada de Catalunya Ràdio, encara fins les 7 i a punt per... La ràdio líder de Catalunya la fan les persones. Catalunya Ràdio. L'escoltes. És curiós perquè aquests dies parlo amb els companys de la ràdio i no tenim l'impressió que hagin passat 25 anys, perquè